Yeah! Què passa? Com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem, Glitching. I avui anem a fer la segona part de Chico Catalán reacciona a vídeo navideño de otros youtubers catalanes. Avui és el torn del vlog de l'Estel. Per què fem això? Doncs perquè, mira, primer de tot m'agradaria que coneguessis els altres youtubers catalans que estan fent vídeos durant aquesta època nadalenca i perquè va sortir en el meu feed de YouTube, en els meus vídeos recomanats, un tio que era un americà que parla andalús, per dir-ho d'alguna manera, i que reacciona a videoclips de grups de música rock espanyol. Sí, no? Seria una bona descripció. És la tercera vegada ja que gravo aquesta introducció, perquè el micro no sé per què li ha donat per fer com un helicòpter. Llavors, entre aquest trosset i tot el que he gravat abans, intentarem fer un max mix i que se senti al màxim de bé. Si no és així, et demano disculpes. I ja està, no sé què més havia de dir. Bueno, que no vaig pujar vídeo ahir, perquè no em dóna la vida per més, perquè entre exàmens i tot això no tinc més temps. De moment els exàmens van bé, no cal que et preocupis, estic traient bones notes, la mama està contenta i la profe també. I l'altre és que estic fent un curs d'edició de vídeo online per intentar millorar l'edició dels meus vídeos, intentar millorar la qualitat. I això de posar la imatge aquí, de moment m'està costant molt, perquè vulguis que no, doncs jo gravo el vídeo aquest amb el mòbil i ho he de passar a l'ordinador. Segur que hi ha 1000 maneres molt més fàcils de fer-ho, però, bueno, has de sincronitzar els àudios i aquestes coses i no em sembla tan fàcil com sembla. Potser a partir d'avui, que ja és la segona vegada que faig el mateix procés, sí que ho serà, de més fàcil, però, bueno, em costa una miqueta més de temps, ahir vaig arribar molt cansat, volia dormir i és per això que no hi va haver vídeo. Val. En principi, perquè mai es pot confiar al 100%, estem gravant la pantalla, anem a buscar quin és l'últim vídeo que ha pujat l'Estel, a veure... Aquí, recepta de pollastre rostit. Hem de pujar el volum. Bon dia a totes i a tots. En el vlogmas d'avui us porto una recepta. Pip, pip, pip. És una recepta d'aquelles que si no saps cuinar, doncs que quedes molt professional, perquè és superfàcil de fer. M'interessa. La recepta no és meva, és d'una chef americana, que m'agrada molt, que es diu Aina, que som superamigues, però ja no ho sap encara. És una recepta de pollastre al forn, superfàcil de fer, i que la podeu fer per Nadal, o la podeu fer quan vingui gent a casa, o si us agrada molt el pollastre, doncs la podeu menjar. I ja està. I entri el pollastre. I apareix ara el pollastre aquí caminant, Pollastre, pebre negre, sal, romaní, mitja llimona, una cabeça d'alls... Començarem salpebrant el pollastre per dins. Pollastre I el farem sencer. generosament. Després afegirem la llimona. I la cabeça d'alls partida per la meitat, però amb la pell i tot. Ah, tot sencer, molt bé. I després el romaní. El podeu fer servir fresc o sec. I l'extra d'allà darrere és la meva mare. Hola, mare! Ha vingut de visita. Un cop estigui farcit, l'aixugarem per fora amb un paper de cuina. I després el pintarem amb mantega. Amb què? Amb mantega? Per davant i per darrere, i per sota de les ales, i per tot arreu. Tot ben net, sense deixar cap plec per pintar amb mantega. Posarem les verdures tallades i després el pollastre a sobre.
I perquè no es cremin les puntes de les ales, les posarem a sota del pollastre d'aquesta manera. Bon truc. Ben jugades aquestes imatges. Hem agradat això de que aparegui la paella, les verdures, el pollastre. Això és el que deia, que hem de millorar. Aquest tipus d'edició, aquesta manera de currar-se els vídeos. I llavors lligarem les dues potes juntes perquè es cogui de manera més uniforme. Ho farem amb aquesta traça que veieu ara mateix. Bueno, tampoc es fa cada dia un pollastre farcit d'aquests. Això blanc que veieu aquí és la mantega que s'ha refredat quan hem posat sobre el pollastre fred. Bona pinta, Posarem al forn a 210 graus centígrads, 1 hora i mitja, més o menys, depèn de la mida del pollastre. I un cop cuit el taparem amb paper d'alumini durant uns 20 minuts perquè els sucs del pollastre es quedin a dins. Bona pinta. Aquí tenim el resultat final. Mare meva. El pollastre i la pell és molt cruixent i les verdures tenen molt bon gust perquè tenen el gust de les herbes i tot el que hi ha dins el pollastre. I la mantega. I ja el podem menjar. Bon profit! Bon profit. L'Estel va dir l'altre dia que no li agradava que la gent mengés els vídeos i potser per això no se'l menja. De fet, jo estava pensant en esmorzar mentre es feia aquest vídeo, però dic, va, no la molestem i he esmorzat abans i després fem el vídeo. Doncs espero que t'hagi agradat molt, sobretot el seu vídeo, més que el meu, perquè el meu és gràcies al seu. Per tant, subscriu-te en el seu canal i ja que hi ets, si vols, també fes-ho en el meu. I moltes gràcies per veure'ns i ens veiem a la propera. Adéu-siau!